Imbècil! Et penses que em creuré que no els has pogut localitzar, tros d'animal? Inútil! No puc perdre més temps! No som els únics que busquem aquestes boles de drac, entesos? M'has sentit poca pena? Contesta'm! Sí, senyor. Mira com brilla això. Aquest resplendor em pertany i també seran meves les 6 boles que falten. M'has entès? Naturalment, senyor Pilaf. Deixa l'ensabonar-me! Sí, senyor. Mentre perdem miserablement aquí el temps xerrant i discutint... És molt possible que aquells maleïts lladres hi hagin trobat les boles de drac que ens falten! Què és? Escolti, senyor Pilaf, que també vol ser l'amo del món, vostè. Si un home de tan bon cor com jo decidia ser l'amo del món, no cal dir que fos una benedicció per al món i per tota la humanitat. Sí, senyor, té tota la raó, vostè. Si pogués conquerir el món, seria un món net i pur. Tu ja saps que sóc una persona molt refinada. Si jo manés, faria sudar els que orinessin en públic i els que es fessin un pet els tallaria a trossets i els convertiria en carn picada. Has sigut tu, oi, Sau? Què? Oi que t'has tirat un pet? No, senyor, no he sigut jo! Haig de trobar un lloc per poder posar l'interruptor. Senyor Pilaf, què vol fer? No he sigut jo. Digues la veritat, t'has tirat un pet. Confessa-ho, no m'enganyis. No, senyor Pilaf, Déu me'n guard. Aleshores vols dir que he estat jo el rei de l'univers? Vols dir que jo, que sóc tan refinat, m'he fet un pet miserable? Ei, perdoni, senyor, he sigut jo. Confesso que he sigut jo. Perdoni'm, senyor, prou, sisplau. Ara confesses, t'hauria de fer a trossos per haver sigut tan indecent, però com que ho has reconegut només et deixaré sense menjar. Senyor Pilaf? Senyor Pilaf? Qui parla? És tu, mai? Sí. Senyor, sóc la Mai, acabo d'arribar. I com ha anat això? Has trobat les boles de drac, suposo. No, senyor, però li porto una informació molt interessant. Em portes bones notícies, doncs? Sí, senyor. Que bé. Senyor Pilaf, no l'hem trobada. No pot ser. Deuen haver sabut que veníem. I la deuen haver amagat, senyor. Què? Contesta ara mateix la meva pregunta si no vols que et converteixi en un moneder. Ara mateix. On s'ha ficat aquell vell que li diuen el follet tortuga? S'han anat a la platja amb la tortuga. Aquest és l'home que li diuen el follet tortuga. Senyor Pilaf? Què passa? Què voleu vosaltres? Doncs dona'm la bola de drac. Què? No sap què és la bola de drac? No despisti, home. La bola? Ja ho entenc. Sí, l'he donada a una noia molt maca. És mentida. És veritat. Em van dir que era la bola de 3 estrelles i es van posar molt contents, ella i el seu amic, el Mico. El Mico? Jo el conec, aquest. Jo no n'he anat. Contesta. Doncs no ho sé, perquè ens hem acomiadat a la platja. Hem de ser més astuts. Anem-nos-en. Sí. Poseu en marxa la transformació mecànica. Ei, vostè! Empenya la meva barca! Una mica de respecte. Jo no l'he convidat a la meva illa. Afanyis, home! Li sembla bé així? Em sap molt de greu perquè aquesta bola devia ser molt cara.
Hauríem d'haver agafat l'avió. Prou de serrameca! Senyor. Calla, tanca la boca i condueix! Què és això? Aigua! Sou uns ingenus. Per molt que ho proveu, no podreu trencar aquesta paret a cops de Qui puny. és vostè? Idiotes, jo sóc el rei Pilaf. El rei Pilaf? Vostè m'ha robat la meva bola de drac. Naturalment que he sigut jo, però encara me'n falta una i me l'heu de donar. Escolta, potser aconseguirem fugir si trenquem la finestra. No diguis bestieses, que és un televisor. Vosaltres teniu la bola que té 4 estrelles. Si no me la doneu ara mateix, la passareu molt negra. No li donarem mai a un monstre com vostè. Vagi a pastar fang. Doncs mira, vull que me la donis, si no... et faré una tortura eròtica. Oh, no! Això és terrible! És espantós! Escolta, què vol dir eròtica? Ai, quina emoció! Deixi'm estar! Què em vol fer, lladre? Digue'm la veritat d'una vegada. Contesta, on és l'última bola de drac? On és? No et penso donar la bola de drac, ni ara ni mai. Ningú no em privarà d'obtenir-la i no ho diré 2 cops. On és la bola de drac que falta? Aguanta una mica més! Senyor Pilaf està disposat a fer-ho. Prou, sisplau, prou! Què t'ha semblat, això? Vinga, digue'm on és la bola. Però què m'ha fet? Què m'ha fet? Doncs mira, jo... T'he tirat un petonet. Ai, quina cosa més cursi! Només un petonet? Que valenta, ho ha resistit! Em pensava que em despullaria i em faria coses lletges. M'han passat pel cap unes coses espantoses. Quina por. Quina noia més eròtica! No és normal! Escolta, que no t'ha fet efecte el meu petó. Has sigut molt valenta. Ja és massa tard! Ha aparegut el drac! Mare meva, ja han invocat el drac! Ja no hi podem fer res! Deixa'm-ho veure, home! Per fi ho he aconseguit! Ara el meu desig es farà realitat. Ai,
Sisplau, deixeu-me mirar a mi. Com has invocat, mortal? Jo? Ah, sí, he estat jo, sí. Què desitges, doncs? Demana'm el que vulguis i jo t'ho concediré. Ah, maleït Pilaf! No pot ser que un desgraciat com aquest sigui l'amo del món! Ai, tants treballs per no res, ostres! Vinga, som-hi, tu. Bé, doncs el meu desig és... Oh, és immens. Aquest és el famós drac. Ai, el meu desig! Doncs el meu desig és... Sí, ho haig de fer. No tinc massa gana ara, ostres. Vinga, som-hi a carregar-se el drac. Efecte Kamehameha. Què passa? Continua! Doncs jo voldria... Si demano un desig abans que ell me'l concedirà a mi. Jo vull conquerir, vull ser Barn. Vull que em donis Les calcetes d'una noia! Ho ha aconseguit, Bulma! Ho ha aconseguit! Aquesta vegada aquest porquet ens ha fet un favor. Ai, punyetes! T'he concedit el teu desig, adeu! Ei, que fugim. A fugir! Vinga, com una bala! Em pensaven atrapar, doncs m'han subestimat. Lloat sigui Déu! Gràcies a aquest fum tan espès no ens podran trobar! Tant de bo. Mira,
Els hem ben enredats. El rei Pilaf, a la fi, havia perdut la batalla i, alhora, la bola del drac. Però què s'havia fet d'en Son Goku? Havia sobreviscut el nostre jove amic a la fulgurant explosió que havia estripat el cel? Ja ho entenc. Si es reuneixen les 7 boles, pots obtenir el que vulguis. Sí, exactament és això. I jo sé prou bé què vols, Satanàs. Ser l'amo del món. A mi no em calen aquestes boles de drac per ser l'amo absolut del món i fins i tot de l'univers. Doncs així, què desitges? Només hi ha una cosa que vull de tot cor, la joventut eterna. Exactament. Vull la joventut eterna del cos i la de l'esperit. És l'única cosa que no he pogut tenir, però ho aconseguiré, i quan la tingui, seré l'amo sempre més. És un raonament que em sembla perfectament lògic, però t'he de demanar un petit favor. Digues. Per si ho havies oblidat, et recordo que precisament jo he trobat el recipient on estaves tancat. Gràcies a mi, ara pots fer aquests projectes tan grans i, a més, també sóc jo qui t'ha parlat de les boles de drac. Com t'atreveixes a fer-me xantatge? No, en absolut, com ja t'he dit! Es tracta només d'un petit favor. Pensa ser aviat l'amo absolut del món i per sempre més, oi? Sí, i què? Si és així, t'estaria molt agraït si me'n deixessis una part. Com que també he estat jo qui t'ha parlat del famós torneig d'arts marcials, crec que em podries donar un terç del món. Com? Potser un terç és massa, però un quart sí. Què et sembla? Si trobes que encara és massa, doncs dóna'm només un cinquè. M'ho rumiaré. Molt bé. Sobretot pensa-t'ho bé, espero que la resposta sigui positiva. A propòsit, quan tornarà el nostre enviat? Ara t'ho diré. Vinga! Ara ja va tornant, no hi ha cap problema. Aviat serà aquí. Arribarem al castell d'aquí a 10 minuts, majestat. He sentit dir que el rei és un savi que només somia en la pau. Faré rostir a foc lent aquell rei i els seus homes abans de matar-los. Ja tinc ganes de veure-ho. Després dirigiré el món segons els meus mètodes. El nou sobirà de totes les nacions seré jo. Transformaré la terra en un lloc de tristesa i desolació. No, vull presentar tots els meus respectes al nou sobirà del món. Però, sobre això, permet-me que et recordi la teva promesa. Tu m'havies dit que em donaries una part del planeta. Una cinquena part, potser? Bé, jo ja em conformaria només amb una 10ª, majestat. No ho he oblidat. Piano, baixa a la sala de control i agafa el volant. Els altres que pugin. Te'n dono les gràcies, majestat. Majestat? Majestat. Et puc demanar quina part me'n donaràs, majestat? Aneu-se'n! Que us n'aneu! Ja no em feu cap falta! Què dius? Deu ser una broma, oi? Sisplau, no m'espantis. Odio les bromes, ja ho hauries de saber.
Fora! No pot ser! Hem hagut de passar tants treballs per tu, majestat, i primer de tot hem estat nosaltres els que t'hem tornat a la vida. Que no ho recordes? Toqueu el dos i de pressa, si no us faré farinetes. Ei, no! Pietat! Guilleu d'aquí! Sí, de seguida, però primer fes enterrar la nau, sisplau! Que ho heu sentit, el que he dit? Que sortiu de la nau immediatament! Alça, Manel, almenys ens podies donar paracaigudes. Ja veus en quin embolic ens has ficat. I el senyor ja es veia rei. Vols callar?